L'Escola Parc de les Aigües de Figueres ha presentat el seu nou projecte educatiu anomenat Fem Escola, Fem Llengües. L'objectiu és formar alumnes competents en 3 llengües i aconseguir que quan acabin primària puguin comprendre, parlar, llegir i escriure en català, castellà i anglès. El nostre objectiu és que l'escola sigui l'estàndard de la ciutat de Figueres i, per tant, garantint que un cop acabada la primària el nostre alumnat sigui competent amb les 3 llengües, en català, en castellà i en anglès. I, a més, degut a la nostra situació geogràfica, tinguin també uns coneixements bàsics de llengua francesa. Nosaltres el que més canviem és el nostre projecte lingüístic, que continuem sent la llengua catalana, és la llengua vehicular d'aprenentatge, la llengua castellana la començaríem a partir de primer de primària i a la llengua anglesa a partir de P4. Faríem cada dia 15 minuts de llengua anglesa i a P5 ja faríem mitja hora diària en aquesta llengua. I el francès el començaríem a partir de cicle superior. El Departament d'Ensenyament oferirà suport tècnic amb 2 especialistes en llengües estrangeres per donar consistència al projecte. El director d'Ensenyament a Girona ha destacat la importància de les llengües i d'aquest projecte singular. Les llengües són necessàries i les llengües s'han d'explicar i s'han de treballar no en compartiments separats, sinó al revés. És a dir, fent ús d'una cosa que, si la inculqueu des de P3, és molt important, que s'anomena interllengua. No? És a dir, aquella capacitat que té el cervell humà de, a partir de la llengua materna, establir unes conduccions cap a les altres llengües amb què es té contacte que permeten que el nano estructuri en el seu cervell uns eixos comuns de dotació lingüística que li permetin controlar bé la seva llengua materna i adquirir-ne 2, 3, les que siguin. Heu de pensar que, si ens mirem els ciutadans del món, allò normal al món és que la gent parli més d'una llengua. Això a l'estat espanyol no s'acaba d'entendre, perquè sembla que el normal és parlar el castellà i prou. No, és una anomalia. Parlar el castellà i prou és una anomalia. El que és normal, aneu a l'Àfrica, aneu a l'Àsia, aneu a països d'Europa, la tira de llocs d'Amèrica, és que com a mínim es parlin 2 llengües, si no 3, si no 4. El període de preinscripcions s'inicia el dia 11 de març. Aquest dijous dia 7 a les 7 de la tarda hi haurà una reunió amb els veïns del barri per explicar-los el projecte. El divendres 8, també a les 7 de la tarda, i el dissabte 9, de 9 del matí a 2:45 de la tarda, hi haurà jornada de portes obertes. Actualment l'Escola del Parc de les Aigües compta amb 369 alumnes.